Que et ve de gust flam d'ou? Doncs anem a fer-lo, i amb vainilla que em va portar la meva cosina Marta d'Illes Maurici. Primer preparem l'olla i fins aquesta marca l'emplenem d'aigua. Fem un caramel i el posem a la flamera. En un bol posarem 6 ous. També 6 cullerades de sucre i 600 mil·lilitres de llet. La vainilla o essència de vainilla és opcional. Ara batem bé tots els ingredients. Ho posem dins la flamera i la tapem. La portem cap a l'olla que ja teníem preparada i la posem al foc. Quan ja vol començar a bullir, posem la tapa una mica oberta, baixem el foc i ho deixem 15 minuts. Passat aquest temps, tapem l'olla, parem el foc i la introduïm dins la CCM. Si tens coses a fer o t'has passat la tarda de relax, 3 hores passen com res. Anem a veure com ha quedat el flam. El traiem amb uns agafadors perquè crema. Si no surt líquid és que ja és cuit. Potser en 2 hores ja hagués estat. Ara el portem a la nevera. Ara el flam ja és fred i el posarem en un plat. Aquests puntets que hi ha al damunt són de la vainilla. Tombem i aquí el tenim. Mira que maco ha quedat. L'hem tingut 15 minuts al foc i el forn al bany Maria hagués estat 60. Mireu si hem estalviat. Fem un tall i el veiem per dins. Doncs et puc assegurar que a més de maco i bo, és fàcil de fer, ja ho has vist. T'animes?